I fixeu-se amb aquestes imatges, perquè són fantàstiques. És Messi amb 5 anys. És aquest que la va remenant, ara per aquí... És aquesta puça, eh? Ara per allà, ara em giro, ara em torno a girar, faig un altre dribbling, em vaig acostant cap a l'àrea i amb l'esquerra, pam, barraca. Això ho va fer Messi amb 5 anys i, a més, amb la mateixa tranquil·litat que ara, que ni s'immuta. I amb el número 10, eh?